El dia 215 de la Volta al Món a peu comença amb el típic esmorzar d'hotel turc. La idea de fer un dia de descans a Trabzon no era per visitar la ciutat, sinó el monestir de Sumela, un monestir grec-bizantí amb més de 1.600 anys d'història que es troba a 1 hora i mitja de Trabzon. El minibús que porta fins al monestir em diuen que està ple, però després d'una mica de Google Translate i algun malentès, m'ofereixen aquest taburet per asseure'm a dintre el minibús. De fet, em diuen taburet, minibús i esperar 2 hores. I dic, ostres, no, 2 hores no. Però el que es referien era que agafés el taburet, el posés dintre del minibús, pugés al monestir i allà tenia 2 hores per visitar-lo i després de tornar de Trabzon. Això d'agafar autobusos, haver de preguntar preus, no saber horaris, etc és molt estressant. I no me'n recordava perquè vaig a peu. Altres vegades que he agafat autobusos per anar a Sarajevo o a Croàcia o el que sigui, ha sigut igual, una mica estressant. Sort que vaig a peu. No m'imagino fent aquest viatge com a motxiler. D'acord, ja n'hi ha prou de queixar-me. Aquí, en aquest mirador, ens deixen parar i fer foto i vídeo. Aquí teniu el monestir, un dels monuments més impressionants de Turquia, segons he llegit per internet. Els que porteu ja temps mirant la sèrie, segur que el primer que us ha vingut al cap és Meteora. Als grecs sembla que els agrada això, construir monestirs a llocs impossibles. Va ser fundat més o menys al 386 després de Crist per 2 monjos grecs de l'Imperi Romà d'Orient, l'Imperi Bizantí. Sumela ve del grec i vol dir muntanya negra, que fa, òbviament, referència a aquest penya-segat sobre el que està construït a 1.200 metres d'altura, entrada a 20 euros. A poc, suposo que el van anar fent més gran fins la mida actual. Impressiona, igual que Meteora, més de fora que de dintre. I és guapíssim l'entorn, com podeu veure, 100% alpí. Per entendre el que esteu veient i l'estat de conservació, hem d'explicar, evidentment, la història de Turquia, la història dels bizantins i la història dels grecs que vivien aquí en aquesta zona del món. Ja hem parlat molts cops de l'imperi bizantí, l'imperi romà d'Orient, i que el 1453 va haver-hi la caiguda de Constantinoble a mans dels otomans, els sultans. No va ser fins a 8 anys després que va caure l'imperi de Trebisonda, que va ser l'últim estat hereu de l'imperi bizantí. Van ser els últims a resistir als otomans. Els otomans, recordem que van mantenir la Hagia Sofia, la Santa Sofia. Era un temple cristià, però no la van destruir. Doncs aquí igual. No només no van destruir el monestir, sinó que li van donar protecció i privilegis. Aquests frescos, però, que són la part més impressionant del monestir, tant els que estan a fora com els que estan a dintre, no són de l'època otomana, Són de l'època anterior, de l'època bizantina. A l'època otomana, aquí seguien vivint grecs, a la regió del Pont, i seguien haver-hi monjos ortodoxos cristians en el monestir. Veieu això d'aquí? És una vandalització claríssima feta d'aquests frescos. No sé llegir el que diuen, però sí que el que es pot veure és que la cara de tots els sants està ratllada. Totes les cares de sants i persones en general que estan a l'altura en la que una persona normal pot arribar sense una escala, estan clarament rascats i no se li veu la cara. Quan va passar això i com van permetre que passés això? Doncs bé, si aneu a veure el vídeo del dia 205, explico què els hi va passar als grecs que vivien en aquesta zona quan va arribar Ataturk i quan va haver-hi la guerra d'independència turca. No em repetiré perquè és un tema polèmic. Doncs després d'aquells fets, el que va passar és que el monestir va quedar abandonat. Ningú hi vivia, ja no hi havia monjos ortodoxos aquí. Per tant, hi podria entrar qualsevol. Em pregunto si aquesta vandalització és de veritat del 1874. Al no haver-hi ja monjos ortodoxos des de 1983, tu pots entrar a aquest monestir amb pantalons curts, al contrari que Meteora. I també hi havia dones amb faldilles curtes i tothom amb la vestimenta que volia. Llavors, quan el monestir va quedar abandonat, doncs aquí podia venir qualsevol a fer qualsevol cosa. I això és el que va passar, la vandalització aquesta. Seguia sent una atracció turística. La gent venia aquí a admirar aquest monestir perquè era impressionant. Però clar, són molts anys d'abandonament i només que un 1% dels visitants comencés a liar-la, ja es pot carregar tots els frescos. Avui en dia, el govern turc ho cuida. Mirem aquesta persona que estava aquí restaurant una mica els frescos de la part interior i hi havia 2 o 3 vigilants a la zona controlant que ningú fes res. L'any 2015, de fet, van tancar tot el monestir durant 4 anys per fer feines de restauració i per fer feines d'apuntalament una mica de la muntanya, perquè s'estava com caient, hi havia despreniments. Veieu aquí aquesta espècie de xarxes i, clar, era perillós.
Més enllà dels frescos, la resta del monestir està buit perquè, clar, estava tan deteriorat que segurament totes les plantes intermitges estaven caigudes, sostres també, i no s'ha restaurat tot, ni molt menys. Sí que hi ha un dels edificis que l'han habilitat una mica per dintre i té aquesta espècie de projecció, que primer explica una història molt breu del monestir i després es dedica a explicar els frescos de l'interior. I això em va semblar superinteressant. Mireu, Turquia és el 8è país del món amb menys percentatge de cristians, només un 0,2%. Que n'hi hagi pocs és normal, perquè és un país musulmà, però està rodejat de països cristians, tota Europa, que ha influenciat molt a Turquia. També tenim Geòrgia, Armènia... Però no, suposo que arrel del que va passar, el que vaig explicar al vídeo del dia 205, doncs passa això, que hi ha molts pocs cristians. Llavors no saben res del cristianisme. Jesús crec que és un profeta de l'islam, però bueno, tots els temes de la Bíblia i tal, doncs no ho deuen conèixer, no? Les escenes més típiques. Llavors en aquest vídeo es dediquen a explicar les diferents escenes de la Bíblia. I crec que això s'hauria de fer més. Perquè crec que molts cops tu vas a un país cristià i vas a una església que té pintures o quadros religiosos i no t'expliquen el que està passant allà. T'expliquen més aviat el quadre o la pintura des d'un punt de vista artístic, pictòric i tal. Cosa que està molt bé, però jo crec que a vegades és interessant saber de què també va l'escena, no? Des del punt de vista bíblic, no sé, a mi m'interessa com a mínim. I al final del vídeo, no sé molt bé per què, sense venir molt a cuento, posen un passatge del Corà. Ok, d'acord. Surto del temple per anar a un dels miradors on es veu bé el monestir, però no és com Meteora, que hi ha alguns jocs que tens imatges impressionants. Aquí està posat tan en aquest penya-segat que és difícil trobar un lloc on tenir bones vistes. Aquesta és una mica, si fas zoom, al màxim que pots veure. Però bueno, guapíssim. Val la pena que si veniu per aquesta zona us ha agradat tot el que heu vist del Mar Negre, Ordu, tot això que us he ensenyat, doncs val la pena que vingueu al monestir aquest de Sumela. I poc més turisme faig ja. Em quedo dormit a la tornada a l'autobús i em desperto a un lloc diferent d'on m'han agafat al principi, a l'autobús, però bueno, és igual. Aprofito per visitar aquesta mesquita, que és la més gran de la ciutat, product placement, i tinc la sort que és el primer cop que entro a la mesquita i hi ha gent resant. Potser és una mica de mala educació gravar-los, però bueno, ha sigut d'esquenes i no se'ls ha vist la cara, no passa res. El color blau sembla que no és una casualitat, perquè l'església d'Ordu també era blava, després hi ha la mesquita blava, i aquesta també és blava, moqueta blava. I les postals què? Les hauré trobat? Botigues de souvenirs? Sí, no? Ara veurem. Vist el monestir, torno a estar a Trabzon, a la meva habitació d'hotel. Només ensenyo la part que és ensenyable perquè la resta està fet un desastre. Tema postals. Mira, m'he patejat bastantes tendes de souvenirs, que no n'hi ha tantes, a Trabzon. També he visitat les tendes de souvenirs que hi havia al costat del monestir i res. Ningú té postals. I jo, buah, què faig? Bueno, una de les idees que tenia era imprimir un DIN A4 amb 4 fotos fetes per mi d'aquesta zona i retallar-ho en 4 parts i una part que sigui la foto de la postal i la al darrere enganxar l'adreça normal i enviar-ho. Com si fos una postal feta per mi. Però clar, el que no volia fer era fer tot això, 500 postals, imprimir-les, tal, i després anar a correus i que em diguin això no val, no? Llavors dic, bueno, no passa res per perdre 15-20 minuts i anar primer a correus a preguntar si puc fer això. Total, arribo i només parlava anglès, la directora de l'oficina, i m'ensenya, li parlo de les postals i em treu això. Pum! Aquesta caixa. Brutal. Dic, buah, m'heu salvat la vida, sou els millors. Dic, però a la vegada penso, ostres, tu, clar, això no és una botiga de souvenirs. Jo aquí no puc regatejar-li, és una oficina de correus oficial. I bueno, em pregunto, quan valen? Doncs, sabeu quan m'han costat totes aquestes postals? A veure, vaig traient... Mira. I no s'acaba, Encara n'hi ha més. I més. I tu diràs, aquí n'hi ha 500, Enric? Tu n'has d'enviar 500, no? Sí, més o menys. No, aquí no sé quantes n'hi ha, no les he comptat. Per què? Perquè m'han costat 0 euros. 0 euros. Sí, la postal te la regalen
si després pagues l'enviament de la postal, que l'enviament són 90 lires, el mateix que vaig pagar a Istanbul. Però clar, jo no sabia això. Jo no sabia que les postals eren gratis. I de fet, jo m'hagués pogut emportar la caixa sencera. El que els he dit que faré serà, doncs, escriure totes les postals, tant enviar-les, i demà vaig allà, pago totes les que sigui, i les que no hagi omplert, que seran unes quantes, perquè aquí n'he més de 500, jo crec, doncs que les tornin a guardar. Però jo crec que les tenien allà des de fa temps perquè ningú les demana. Hi ha un petit problema, i és que no n'hi ha cap d'aquesta zona. No n'hi ha cap de Trabzon ni de Samsun. Són postals genèriques de Turquia i d'altres llocs. Llavors, clar, això són oficines de Turquia en general, no? De correus. Llavors tenen, com si a Barcelona tinguessin postals de Múrcia, de Madrid, de Galícia, tal, però no tinguessin just les de la Costa Brava, no? Per dir alguna cosa, una oficina de Palamós. Llavors, bueno, tenim aquí del Topkapi Palace, a Istanbul. Tenim d'Antalya, que és una zona al sud-oest de Turquia. Moltes d'Antalya. Tenim algunes random commemoratives de segells històrics de Turquia. Bueno, no són molt maques, però són bastant curioses. Després tenim algunes aquí de... Ostres, això no sé on està. Batman. Hòstia, tu. Batman. Chai. Mira, aquesta és Chai. Vull dir que aquesta és com genèrica, és maca. La Torre Gàlata. Tenim alguna de la Capadòcia, també. Sí, aquesta deu ser més demanada, perquè n'hi ha menys. Més d'Istanbul, sí, sí. Bueno, tu... És el que hi ha, tu. Cadascú rebrà la que li toqui i ja està. Molt bé, doncs... Ah, sí, també he pogut anar a la copisteria i he pogut imprimir sense cap mena de problemes les etiquetes amb les direccions, amb les adreces de casa vostra. Ha sigut molt fàcil anar a la copisteria, no he hagut de comprar el paper a part ni res, no. Ah, sí, etiquet, pum, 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 ja està. Llavors, tinc tota la tarda d'avui, més demà al matí per fer-ho, a veure si em dóna temps, i enviar-les demà, que serà 3 de juliol. Us recordo que aquestes són les del mes de juny. Encara que estem a juliol, són les del mes de juny. A juliol, a Geòrgia, us enviaré la tongada que toqui d'això. I, per cert, diràs, ostres, Enric, t'ha costat 0 euros, ostres, doncs que barat, no? Que bé. Bueno, era la part menys important del cost de totes les postals, La postal costa 1,70 l'enviament i el cost de la postal en si a Istanbul i a molts altres llocs de la volta al món a peu eren uns 20 cèntims. Per tant, sí que m'he estalviat diners, però tampoc ha sigut un gran estalvi. Vinga, a treballar. La volta al món a peu, dia 216. Avui és divendres 3 de juliol i són la 1:30, una mica tard. Però bé, aquest matí he estat fent el tema de les postals d'ahir i després he anat a enviar-les. Clar, resulta que a les 12:30 tanquen l'oficina de correus. Jo he arribat una mica abans. Però, bueno, m'he estat fent tot, hem comptat, tal, costa això, 49.000 i pico lires. Puc pagar en targeta? No. Vaja. Doncs he d'anar a treure diners i a canviar, que encara tenia euros. Però no m'ha donat temps perquè eren les 12:20 llargs. Per tant, ara he aprofitat per anar a dinar, he tret tots els diners que havia de treure, ja ho tinc aquí, i ara torno a l'oficina per pagar i enviar les postals, que al final són uns 800 i pico euros. Vaja, és la 1:30, acaben d'obrir i hi havia cua a la porta i està això a rebentar. A veure si em deixen saltar-me la cua. D'acord, doncs ja està. Ostres, tard, 2:30. És que ha estat una bona estona, Han tardat un munt a fer-me la factura per poder-me desgravar, potser, l'enviament de les postals, que han sigut 46.000 i pico lires, és a dir, 800 i pico euros. Ho posaré en pantalla. Això se li ha de sumar el que m'han cobrat els caixers i els temes del canvi, tal, per treure diners, ja se sap. I què més? I ara he enviat després un paquet que m'he tret de sobre coses i en total passava 900 i pico grams, és a dir, posa-li 1 quilo. 1 quilo m'he tret de sobre. Què m'he tret? Doncs el fogonet, que ja des del dia 1, ja us vaig dir que no em convencia portar el fogonet, i la veritat és que tots aquests mesos, 7 mesos que ja porto fent la volta al món a peu, no he trobat massa utilitat. Fer-me el cafè del matí sí, ok, però no és necessari. I llavors, doncs ja està, fora fogonet, fora bombona de gas. La bombona de gas, evidentment, no l'he enviat. M'he tret també el ganivet, la pallaresa, perquè, no la feia servir gaire, i 2, m'hauré de treure de sobre igualment, tard o d'hora,
perquè a Geòrgia o a Azerbaidjan probablement hagi d'agafar un avió en algun moment o altre, per tant, ja aleshores me l'hauré de treure, per tant, ja m'aprofito, m'ha de tretjar, perquè l'enviament és car, 33 euros. Bueno, no sé si és car o no, o és l'habitual, però déu-n'hi-do. Després m'he tret també la samarreta de màniga llarga i els pantalons de màniga llarga. Potser en algun futur els hagi de fer servir? Bueno, potser, però no els carregaré tot l'estiu de manera absurda, no? Ja me'n compraré uns de nous. I per últim, el paraigües. El paraigües l'estava fent servir poc i els cops que el feia servir, sincerament, tampoc notava que em servís massa. No està plovent, tampoc. Bueno, doncs m'he tret el paraigües de sobre, tu. No ha sigut una bona compra perquè jo crec que no hi ha prou de la calor. N'hi ha altres que són reflectants, que aïllen més, però també pesen més, no? Llavors, bueno, doncs fora. I ja està, tu, doncs fora tot. 1 quilometret, Pels qui no sabeu molt de senderisme, de travesses, 1 quilo és moltíssim. I de fet ja ho noto, ara no porto aigua ni menjar, però la motxilla no pesa absolutament res, sembla que voli, D'acord, doncs vinga, començo a caminar ja. Jo que ja havia començat a caminar, no porto gaire, no porto gaire, però m'acaben de trucar de l'oficina de correus. S'havien apuntat el meu número, per sort, i em diuen, pots venir, sisplau? I jo, què passa? Li dic, problem? I diu, sí, problem. Doncs res. Val, ja està. Vale, què era? Doncs que jo havia comptat malament, o ells han comptat malament, no ho sé, però faltaven per pagar 2 postals. 3 euros amb 20. Bueno, ok, tu. Doncs he tornat i les he pagat. I m'ha ensenyat, és que el tio ha estat com una... Des que ha caminat fins ara, el tio enganxant aquesta espècie de segells, veieu que és com una enganxina gegant? Guapíssim, no? Una senyora saluda. No sé què diu. Total, que ja puc tirar. Vinga, va. Ja està tot enviat. He vingut a un centre comercial perquè, clar, com m'he enviat a casa la samarreta de màniga llarga, necessito una altra de màniga curta que em funcioni com a pijama i, a més, em funcioni, doncs, si aquesta està molt bruta i vull caminar amb ella o alguna cosa, llavors he vingut a la tenda de confiança que no em patrocina per comprar una, a veure què trobo. El que no em passi avui, tu, he pagat el Decathlon, però la màquina no acaba de funcionar, però surt pagat a la meva aplicació i ara està reiniciant la màquina aquesta, estan traient el rotllet aquest del TPB per comprovar que he pagat, no? Lògicament, però bueno, sí, 31 euros. D'acord, al final sí, al final han arreglat la màquina, han hagut de comprovar mirant la meva aplicació i tot, i al final sí. I, a veure, he comprat una samarreta blava, és mig cotó i mig polièster, això és bo perquè el cotó, com a teixit orgànic, té les mateixes propietats que la lana merina, que és que controla les olors, llavors això com a pijama va bé. Però bueno, com és mig polièster també el podria fer servir per caminar. I després he comprat uns pantalons nous, que no estava previst, però la veritat és que no estava gens content amb els pantalons que portava, que vaig comprar a Tessalònica, perquè tenien el tiro massa baix. Llavors jo, perquè no em fes rossadura, l'havia de pujar molt. Llavors ja veieu que jo portava els pantalons molt curts, no per gust i no per això. I clar, ara amb els nous pantalons, si us fixeu en el vídeo aquest que he fet, doncs clar, la línia del moreno és el que marcava com tenia jo. Havia de pujar els pantalons, no?, fins de l'altre pantaló. En canvi aquest, doncs, el porto molt més baix, llavors hauré de posar menys crema i bueno, a mi m'agrada més, no tan curt. No és el meu estil. Bueno, són les 5 i 10, doncs poc caminarem avui, però bueno, el repte serà sortir de la conurbació i trobar un lloc per acampar. Les 7:24, aquesta tarda no he gravat gaire perquè ha sigut tot així carretera amb molts cotxes i avui tocarà
apurar bastant fins les 8 i resar una mica, perquè no ho tinc clar. Bueno, per una banda tinc un vaixell pirata, bueno, pirata no, però un vaixell així xulo, i per l'altra banda tinc un avió. Terminal Pide, potser és la mateixa cadena que vam veure al principi de Turquia, ja fa molt de temps. I sí, és un restaurant amb un avió, tu. Un avió de veritat, Fricada màxima. Flipo amb la quantitat de gent que està amb cadires prenent alguna cosa aquí amb una tauleta o el que sigui, davant del mar, amb una autopista carretera de 4 carrils al costat. Em sembla perfecte, però em xoca. D'acord, a veure, aquí s'acaba el passeig aquest tan llarg, ho veieu? I, doncs, bueno, l'única esperança és un espigó que hi ha aquí, que en teoria hauria de tenir sorra, hauria de tenir una platja a cada costat. Mira, ja estic veient una foguera, pel que sembla. Sí, no, gent segur que n'hi ha. Però bueno, en principi no passa res, d'acord? Vaig a mirar a veure què tal. Doncs aquesta és la platja, es baixa per aquí. Sembla bastant pedregosa, cosa que ja sabeu que no m'acaba d'agradar. Hi ha bastanta gent, però bueno, tu això ja, què hi farem? Baixo, vinga. Com veieu darrere meu, la platja és de pedres rodones, no punxen, per tant jo crec que podria posar la tenda de manera autoportant i posar el matalàs i tal. Hi haurà una mica d'abrasió probablement al terra de la tenda. No podria acabar les piquetes, però bueno, podria. O inclús podria fer un bivac, perquè no crec que això patés el matalàs. Però, estava caminant, vinc aquí, arribo aquí, veig aquests nois banyant-se, i aquesta platja és una altra cosa, la del costat és de sorra. La sorra també és punyetera perquè es fica per tot arreu, però home, molt millor per la cura del meu material. Ah, mira, sí, una mica d'herbeta i tot. Aquí, tu. Ja m'estan dient, bro. Aquí, tu, bueno, hi ha molta merda, però aquí seria un bon lloc. Say hello! Hello! A veure si volen alguna cosa. 20 quilòmetres, dels quals els 3 o 4 primers han sigut d'anar donant voltes per Trabzon i d'avançament real han sigut uns 16-15. Avui 2 cafès, 3 refrescos. No he parlat amb ningú, crec. Bueno, sí, els de correus no els conto. I, a veure, de diners jo conto ahir i avui. No conto els hotels, que ja el vaig comptar fa 2 dies, i conto, bueno, el que m'he gastat al Decathlon, alguna altra compra que he fet, el tema d'això de les etiquetes, dinars, transports, por ahí, també conto l'entrada al monestir, etc. 95 euros entre ahir i avui. Bueno, ahir vaig fer una mica de turisme al matí, però la resta del dia i avui han sigut gestions que calia fer-les, era necessari, i aquests dies també són part de la volta al món a peu. I avui, doncs res, un dia no molt bo per tot aquest tema, i també per la calor. És que avui trobo que fa més calor, no? Trobo que fa més calor. Ara mateix estava dintre la tenda i dic, ostres, quina calor. A fora amb l'airet encara. Però sí, bueno, també de fet és que he mirat i ha pujat una mica la temperatura. Es fica a màxima de 29 graus. I en principi els propers dies doncs es manté. No sé si és que aquesta zona fa més calor o és general que ha pujat la temperatura. Bueno, tu, per avui ja està, que això ja és molt llarg. Bona nit.